Hola, bones, soc Guillermo Guerrero i durant aquests vídeos i aquest curs telemàtic us ensenyaré com treballar amb Moodle. El primer que hem de saber és la plana inicial de Moodle, on podrem trobar normalment els cursos que estan disponibles. També trobarem menús que els podem trobar tant a la part esquerra com a la part dreta, els podem desplegar o amagar. Si volem veure aquests tres blocs, millor seria el de la part esquerra dintre d'un curs i el de la part dreta, i la part central sempre serà la zona de treball. Dintre de la pàgina inicial de formació Moodle tindrem el tauler de cadascun dels participants, on tindran els seus cursos i el seu calendari, l'inici, que seria on estan tots els cursos disponibles en la plataforma, i per últim els meus cursos on puguin realitzar cerques dels cursos on nosaltres estem treballant. Amb això tenim la presentació de la introducció de l'estructura del que seria un curs de Moodle bàsic.